Hola de nou, tornem a estar aquí, emergint, píndoles de psicologia, i avui m'agradaria explicar-vos la diferència entre la rutina i la monotonia en parella, d'acord? Molt rapidet i molt fàcil. La rutina no és dolenta en una relació de parella, val? Aquesta és una diferenciació que faig jo. La monotonia és la part que segurament ens preocupa més i que pot portar a desgastar la relació. La rutina és allò que necessitem. Necessitem una hora per anar a treballar, necessitem saber a quina hora podem anar a comprar, necessitem organitzar-nos, no? I en una relació de parella hi ha certes rutines que poden ser positives, no? Certes rutines que cultiven el dia a dia de la relació, que formen part de la quotidianitat i que són bones. El problema és quan la rutina es tenyeix d'avorriment i llavors ens anem a l'altre cantó, que és la monotonia. La monotonia per mi és quan allò que fas amb la teva parella ho trobes avorrit, sempre el mateix i amb un to de desgast. Això pot afectar a la vida en parella en general, la vida sexual en concret, d'acord? És allò que et cansa quan sents que ja estàs tip o estàs tipa de que sempre passi el mateix. Són rutines que s'acaben convertint, que ja no tenen el punt divertit, que no tenen el punt positiu, sinó que realment no hi ha innovació, no hi ha frescor, no hi ha espontaneïtat, que és com un tema que preocupa molt. I sí que és important trobar l'equilibri entre la rutina i l'espontaneïtat. Només hi pot haver-hi espontaneïtat quan realment hi ha coses que les tenim molt per mà. Per tant, l'equilibri entre rutina i espontaneïtat és molt important. Però realment, si no ens cuidem, si no cuidem la relació, doncs tot això, mica en mica, es va desequilibrant, l'espontaneïtat se'n va, la rutina, tot allò que abans ens aportava estabilitat i seguretat, cada cop ens aporten més avorriment i llavors això és el que acaba cremant les relacions de parella, d'acord? Per tant, hem de tenir en compte que hi ha coses que és important que en parella passin i que són rutines positives, sempre i quan incorporem certes espontaneïtats, d'acord? Si en algun moment detectem que aquestes rutines ens estan fent mal, ens estan avorrint, ens estan fent veure la parella ja amb uns ulls que no ens acaben de convèncer, aquí és important parlar-ho amb la parella, intentar veure què fem per evitar que la monotonia s'acabi convertint en quelcom molt gran i que tenyeixi la totalitat de la relació i llavors ja no hi hagi sortida o sigui molt difícil veure rutines positives, coses espontànies que siguin bones. Per tant, sobretot diferenciem rutina com una estabilitat, coses necessàries per la relació i que tenen un punt positiu i que permeten l'espontaneïtat. Monotonia, aquelles rutines que s'han acabat convertint en l'avorriment, en alguna cosa que tenyeix de gris la relació i que fan que no hi hagi cabuda aquestes coses espontànies que ens poden alimentar en positiu, d'acord? Separeu-ho bé, espero que això us ajudi per detectar on esteu i fer una bona valoració de la vostra relació de parella. Gràcies.